Aquí tenim les femelles a punt d'anar a dormir, totes. D'acord? Mira. Molt bé. Aquí tenim la femella que em va vindre l'any passat, de 730 quilòmetres. És un animal que no pesa res, una femella. Molt serena, molt tranquil·la. Molt maca. I ara us ensenyaré el mascle, que em va arribar el dia següent. Vale. Fica pausa. Molt bé, aquest és el mascle, que també va fer 730 quilòmetres. Aquests animals no pesen res, són com un cartró. És un cartronet, no pesa res. Veus? Molt equilibrats, molt rectes, no es mouen per res. Té la cua blava? No, és de color cendra. Aquest és un vermell de color cendra. Ah, Deus estar a l'última. Per la llum, poder. Sí, potser sí. Li falta l'última per mudar. Veus? Aviam, deixa de fer el burro. Veus? Molt maco. Aquests han criat aquest any. A veure, què farem? Vinga, fins una altra. Adéu.